Hola, què tal? Molt bona vesprada. Ja bé, bueno, tinc així en la mà uns elements que són els companys de per vida de les persones que pateixen diabetis, els diabètics, les persones diabètiques que necessiten insulina i també necessiten aquest aparell que té tires i una agulla que és el glucòmetre per a medir el nivell de sucre en sang. Com dic, són elements que acompanyen de per vida a les persones diabètiques que necessiten injectar-se insulina. Per tant, parlem de la diabetis avui, o millor dit, d'iniciatives per a millorar encara més la qualitat de vida de les persones diabètiques a través d'una ruta assistencial que s'ha posat en marxa o està treballant en ella en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, amb tots els professionals implicats. Un treball transversal des de diferents departaments, àrees del centre hospitalari de Gandia. Anem a conèixer al detall aquesta iniciativa professional que s'arriba des de l'Hospital de Gandia en benefici de les persones diabètiques. Ja ho sabem, anem a parlar d'aquesta ruta assistencial en benefici de les persones diabètiques, perquè anem a parlar de la població afectada a ser el nostre territori, del treball de professional que està realitzant-se. Abans he dit des de l'Hospital de Gandia, però concretament la iniciativa és del Departament de Salut de Gandia. Anem a aclarir totes aquestes qüestions i a saber el detall de què estem parlant per a aquesta qualitat de vida de les persones diabètiques amb els convidats. Parlem amb els convidats que ja passa a presentar-los. Ella és Rosa Andrés, directora d'Atenció Primària del Departament de Salut de Gandia. Rosa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ens acompanya també Tomàs Fuster, que és el subdirector mèdic de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Tomàs, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, que quede ben clar, abans he dit que era una iniciativa de l'Hospital de Gandia i no, és el Departament de Salut de Gandia, és així, no? Sí, és que el Departament de Salut de Gandia comprèn l'assistència hospitalària, que és la que es dona en l'hospital, i l'assistència primària, que és la que es dona en els centres de salut i els consultoris auxiliars que tenim al llarg i ample de tot el nostre departament. Mm. Comenteu-me, Tomàs i Rosa, entre els dos, perquè estem parlant, jo he comentat, ruta assistencial de la diabetis. Com sorgís aquesta iniciativa i en quins objectius? Bueno, pues, en consonància en el pla de salut de la Conselleria de Sanitat, que va de 2016 a 2020, una de les línies estratègiques és l'abordatge de les patologies cròniques. Val? Pues, les rutes assistencials són unes metodologies que s'apliquen per problemes de salut crònics. Podríem definir-los com un pacte que estableixen els professionals que treballen en un mateix territori, que afronten un mateix, que traten un mateix problema de salut, i el que es tracta és de tindre una actuació coordinada entre atenció primària, atenció hospitalària, és a dir, que n'hi hagi una continuïtat assistencial d'aquell pacient que pateix aquesta patologia crònica, facilitant els circuits i preveient doncs, quins escenaris ens podem trobar per intentar planificar la resposta més adequada. Uh-huh. I clar, això suposa que si és una realitat és perquè es veu que hi ha una necessitat, no?, per a dur a terme aquest treball. Sí, efectivament. Bueno, Rosa, si vols, te poden donar més dades, però la prevalència en el departament és alta. Sí, el fet uh-huh. que en un moment donat que apostem per aquesta metodologia de treball de rutes assistencials i ens estrenem, doncs hem de triar un problema de salut que l'impacte positiu d'aquest treball doncs, siga important, ens decantem per la diabetes tipus 2 perquè hi ha una prevalència important a nivell no sols d'aquest departament, a nivell de la Comunitat Valenciana, mundial, a nivell de l'estat espanyol. El número d'afectats en el nostre departament és de més de 14.000 persones. Mm. La prevalència és una prevalència molt alta. Això suposa que alrededor del 8% de la població del nostre departament té diabetes. Aquesta és la gent que ho sap, però a més calculem que alrededor d'un 6% de persones són diabètiques i ho desconeixen. Des de la ruta també hem implantat una manera de fer un diagnòstic precoç d'aquelles persones que tenen determinats factors de risc o aquelles persones que per una altra causa es fan una analítica per poder recuperar pues, el dato que ens interessa per a
bueno, comprovar o confirmar o no si són, si són diabètics. Ja s'ha fet alguna referència dins d'aquesta xerradeta, perquè estem parlant d'un equip multidisciplinar, però perquè quedi ben clar, quins departaments implica aquesta ruta assistencial? Sí, lògicament, metges d'atenció primària, és a dir, tant metges com a infermers dels equips d'atenció primària, dels centres de salut i de tots els consultoris, i a nivell de l'hospital està implicat, per supost, el servei d'endocrinologia, el servei de laboratori. Ja sí tinc que fer una referència a el que deia Rosa abans, és a dir, s'està fent una iniciativa de detecció precoç, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, quan en una analítica convencional que se li demana un malalt, per lo que siga, apareix un nivell de glucosa o de sucre, per entendre-nos, més alt de lo normal, immediatament el laboratori va generar el que nosaltres diguem una prova, que és l'hemoglobina glicosilada, que jo m'imagino que... d'una manera immediata, dir, no cal que ningú metge la demani, sinó que espontàniament el laboratori la va generar. És dir, aleshores tindrem dos datos analítics per a confirmar el diagnòstic. Per supost, està implicat cirurgia, està implicat oftalmologia, està implicat nefrologia, està implicat el servei d'urgències, està implicat medicina interna, i no sé si se m'oblida algun, però crec que són els serveis més o menys implicats en tota la ruta. És a dir, tot el recorregut que podria fer un diabètic, des de l'atenció primària fins a l'especialitzada, queda reflexat en la ruta assistencial del departament. Clar, sinó, tota l'atenció que pot rebre una persona queda coberta des del principi fins a l'últim punt. És la primera ruta assistencial que es desenvolupa en l'àmbit del qual estem parlant? Sí, en el nostre departament és la primera, però no l'última, com sempre ha apuntat Tomàs, perquè bueno, per això també ha sigut un aprenentatge pel grup de treball que ha estat desenvolupant, dissenyant aquesta ruta. Ara lo important és implementar-ho, és dir, tot allò que s'ha dit que s'ha de fer, pues, que es faci on correspon, i d'ací uns anys pues, poder avaluar l'impacte positiu que ha tingut en la salut. Com el dia és la primera, el fet de seleccionar aquesta com a primera ruta a desenvolupar, doncs és per el que estàvem comentant, hi ha una gran prevalència, per tant pot haver una gran quantitat de població que es beneficie doncs d'una millor coordinació en l'assistència, i a més doncs el que pretén la ruta assistencial també és disminuir la variabilitat en el seguiment de la patologia i en el tractament, és a dir, que un pacient del nostre departament, siga d'un poble menut o siga de Gandia, d'Oliva, de Tavernes, tinga una assistència més o menys igual, que al llarg de l'any se li facin els mateixos seguiments, se li faci la mateixa revisió, tinga opció a les mateixes assistències en l'hospital, en el domicili, en el centre de salut, on es vega que aquest acte assistencial és més oportú fer. Clar, que no es donen diferències segons el punt on es para l'atenció o es presta el servei. Efectivament. Hi ha un perfil, perquè estem parlant la població, que recordaren 14.000... per damunt de 14.000 persones. Per damunt de 14.000 persones afectades per diabetis. En quant al perfil d'aquestes persones, hi ha un perfil determinat per edats? Sí, o... sí, mira, nosaltres partim ja d'un treball fet. En el 2011 vam publicar un treball que es deia l'estudi SAFOR, que media la prevalència de diabetes en el departament i media el grau de control. Després, en el 2016, també van fer la mostra de l'estudi SAFOR en 259 malalts de tot el departament, i l'estudi Gandia que vam fer en el 2016, que eren 210 malalts. Aleshores, hem vist una evolució. Per exemple, la mitja d'edat en el 2011 del diabètic eren 68 anys. 68 anys. Però ara, sin embargo, en l'estudi Gandia del 2016, la mitja ha pujat a quasi 73 anys. És a dir, que la població ha envellit. El test d'evolució de la diabetes era de 8 anys en l'any 2011, és a dir, la majoria de diabètics portaven 8 anys siguent diabètics, ara ja passen des de 10 anys. Després tenim un perfil concret, a mi sí que m'agradaria fer un cert incapeu així, perquè un 17% d'aquests malalts continuen fumant, dels diabètics, un 38% són obesos, tenen un índex de massa corporal per damunt de 30, no estic parlant de sobrepès, estic parlant d'obesitat, que un 44% són ja de més de 75 anys, és a dir, quasi la meitat de la població és una població molt major, que a més són hipertensos en un 70% d'ells i que a més tenen problemes de colesterol en un 78%. És a dir, que és una població de risc, d'alt risc, no sols per la diabetes, sinó per totes les patologies que acompanyen. Clar, és que són molts els factors, les variables que afecten a una persona diabètica.
i una de les millors, un dels elements fonamentals bàsics per a aquesta qualitat de vida és tindre un autocontrol exhaustiu per part del diabètic. És molt, molt complicat aconseguir que una persona afectada per diabetis porti un autocontrol com ha de ser, que siga realment conscient de la importància d'aquest autocontrol. No és fàcil, però ahí sí que té un paper fonamental a l'infermeria. Enfermería en las consultas programadas, tanto, por ejemplo, en el hospital contemos una consulta de educación diabetológica y en el equipo de atención primaria todas las enfermeras y enfermeros trabajan mucho el tema de lo que son las consultas programadas de enfermería, donde sí que se habla del autocontrol, del autocuidado, del ejercicio, de la dieta, del cuidado de los pies, etcétera, etcétera. Es fundamental el papel de enfermería en esta labor de alguna manera motivar al malalt a que veja la importància d'aquest autocontrol. Perquè jo sempre dic que els nostres diabètics no moren del sucre, moren del cor i moren de les complicacions. Aleshores, si no tenim cuidado en tots aquests altres factors que a més influeixen, la guerra no està molt avançada. Clar, sí, sí. Una de les coses que s'ha intentat treballar en la ruta i fer de consensuar i que al final es faci de manera homogènea en tots els llocs és precisament això, l'educació diabetològica. A nivell individual, en un primer moment, quines són les pautes que s'ha de valorar en el pacient, què coneix, què de lo que no coneix se li pot ensenyar, i en una segona fase pues, l'educació grupal. Estem intentant sistematitzar aquest tipus de formació precisament perquè el pacient siga conscient, siga corresponsable del tractament i del seguiment de la seva malaltia. Clar, perquè es tracta d'una malaltia que clar, tu li pots facilitar la insulina, li pots dir les unitats que ha d'injectar-se, però si en casa no es fa aquest control, poc es pot fer, no? Des de l'únic moment de la visita al metge o a la metge. Efectivament, i estimular i motivar els canvis d'hàbits, l'augmentat d'hàbits. Augmentar l'exercici, millorar la nutrició, millorar els controls de tot tipus, control de boca, control de peus, com estava sí. dient Tomàs, és a dir, tot això és el que intenta sistematitzar-se, que no és que no és fera, és a dir, les rutes assistencials el que tenen de bo és que són flexibles, són dinàmiques, van incorporant diferents novetats que puguem anar incorporant i són respectuoses en el que ja s'estava fent, és a dir, que aquelles coses que es feien i es feien bé, pues es mantenen, però s'extrapolen perquè tot el departament les faci de la mateixa manera. Augmentar aquesta transversalitat del que ja estava fent-se. No sé si podríem dir, ens agrada molt la qüestió pràctica, quines són les claus, els 10 mandamientos, per dir-ho d'alguna manera, que una persona diabètica afectada per la diabetis ha de seguir perquè és una malaltia, ho hem dit ja, així t'han mencionat, és una malaltia crònica, és a dir, el fet que sigui una malaltia crònica, això vol dir que si hi ha un control correcte, no hi ha per què baixar la qualitat de vida. Les claus que ha de seguir una persona diabètica per a tindre una qualitat de vida mínima o digna? Bueno, lo que está claro es que ni una relació directa entre control glucèmic i complicacions. És a dir, s'ha demostrat per molts estudis internacionals que una pujada d'un 1% d'aquesta famosa hemoglobina glicosilada que parlàvem comporta un augment de totes les complicacions microvasculars. I parlem de retinopatia, d'afectació de l'ull, parlem de nefropatia, d'afectació del renyó. I aquí tenen en compte que avui la primera causa de diàlisi en el món ja és la nefropatia diabètica. És la diabetes és la culpable d'això. I una altra complicació que és la neuropatia, que és la que a la llarga genera el peu diabètic, amputacions, etc. És a dir, control glucèmic. Segon, canvis d'estil de vida. Totes les guies americanes, europees i tal, el primer que diu el tractament és canvis d'estil de vida. I ahí n'hi ha que introduir la dieta, l'exercici i els autocuidaus. Una persona que dins de les seves possibilitats, coneguent el que té que menjar, quines quantitats té que menjar, quines racions d'hidratos, quina quantitat de proteïnes, quina quantitat de grasses, pot perfectament portar una vida normal. Però jo sempre dic que són malalts en diabetes, no són malalts diabètics, són malalts que tenen diabetes.
i té. Aleshores, l'exercici físic és fonamental. Nosaltres tinguem uns mínims, 150 minuts a la setmana, mínim 3 dies a la setmana, que no passen 2 dies sense fer exercici, que pot ser aeròbic, que pot ser anaeròbic, depenent del que això. Això com a mínim, o sigui, que sigui una intensitat moderada, i si tu pots una intensitat més alta, doncs una intensitat alta. Fonamental, la revisió de peus. Fonamental, la revisió de peus. Bona higiene de boca per evitar complicacions infeccioses, etc. És un poc el resumen i el control glucèmic. El control glucèmic és fonamental. Sempre es parla d'aquestes tres potes de la cadira, que és la insulina, l'alimentació i l'exercici físic. Ha d'estar tot ben combinat per a que no coseixi, no? Esa frase que diuen que más suela y menos cazuela, sí. Que això és fonamental, per si. I bàsic, el que s'ha dit, és exercici, la simple caminata. És fonamental, no? Diària. Sí, sí. Ja t'he dit que els estàndards mínims són 150 minuts a la setmana que se poden repartir en 3 dies, però no tenen que passar mai 2 dies sense que tu facis l'exercici. Sí. Si pots fer un dia sí, dia no, repartir, per exemple, o fer no menys tots els dies, això seria un mínim. Estem parlant d'estàndards mínims, no? A partir d'ahir tot el que... I clar, afortunadament, com en totes les malalties cròniques, va investigant-se, s'avança, no? I en el cas de la diabetis, diguem que el tractament o la forma de vida que pot portar una persona diabètica va millorant a poc, de res té a veure. Ara hi ha moltes altres tipus d'insulines que permeten combinacions que faciliten aquest dia rere dia de la persona diabètica, més aliments elaborats sense sucre, ja no sols la fructosa sinó l'edulcorant en si, és a dir, que permeten, no?, fa una vida més fàcil a una persona diabètica. Sí, des de fa uns anys i en medicina, quan diguem uns anys, no és molt, s'han introduït noves insulines, efectivament. Bé, jo també vull recalcar una cosa. El percentatge més alt dels nostres diabètics utilitzen tractament oral. Sí. I dins del tractament oral també han hagut avanços importants, no?, en el tractament, que són medicaments que tenen prou menys complicació o menys efectes secundaris, que per exemple no provoquen hipoglucèmies, que no augmenten el pes, etcètera, etcètera. I respecte a les insulines, ja t'he dit que en els últims anys han aparegut bàsicament dues insulines noves que donen, diguem, una millor qualitat de vida al diabètic insulin dependent. És a dir, tenen menys variabilitat a l'hora que té la punxa, es fan menys picos, sobretot parla de les insulines retardades, no? Les ràpides, aquestes són més o menys són les que ja havien ja fa temps. Però les retardades sí que ja s'han incorporat dos insulines noves, que són les que teòricament, des del meu punt de vista, aporten una sèrie d'avantatges importants a l'hora del control del diabètic. Per una cosa, jo fer menció també, fer referència al tema de cada vegada més productes, més aliments que no contenen sucre, que estan elaborats sense sucre, però clar, que quede ben clar que això no vol dir que no té sucre, en pose, barra libre. Ojo en los de sin azúcar añadidos. Sí. Ojo. Ja que tiene molt de control ahí, no? No és que pots menjar-te tota la quantitat que vulguis. A la millor ja n'hi porta prou, però no cal afegir-li més. Perfecte. Quines serien també les pautes a seguir per a evitar previndre o retardar al màxim les complicacions que ja han fet menció algunes d'elles? Com retardar o previndre aquestes complicacions lligades a la diabetis? Jo parlaria de dues coses, després Tomàs segur que ho completa, de dues coses bàsiques i fonamentals. Una d'elles és la detecció precoç, és a dir, si vosaltres detectem un diabètic quan encara estan les seues fases inicials, que no ha donat, la malaltia no ha donat la cara, no ha donat ninguna sintomatologia, no ha debutat en una complicació aguda, si ho detectem prompte, segur que anem a poder posar mitjos per a que les complicacions tarden en arribar. Si ho detectem i fem un tractament adequat, fem un seguiment adequat, i ahí té una gran part de responsabilitat el propi pacient. I la segon seria, com estava insistint Tomàs, en el control metabòlic, és a dir, una diabetes que té un control metabòlic dins dels límits que marquen totes les guies clíniques va retrasar segur l'aparició de les complicacions cròniques. A vegades aquest tipus de complicacions s'han de buscar també. Nosaltres hem intentat equipar a tots els equips d'atenció primària en xicotetes ferramentes, diguem, que ens van a facilitar el que el personal d'infermeria, el personal facultatiu dels centres de salut
puguem fer, portar endavant algunes exploracions que van a, com a mínim, despistar algunes de les patologies cròniques. Sí, jo vull fer hincapé en el que deia Rosa, dir l'esforç que ha fet, en aquest cas, la Direcció d'Atenció Primària i el Departament, en dotar de ferramentes molt importants a tots els equips. És a dir, tenim, tots els equips tenen aparell per a fer el que diu un ITB, que és un índice de tobillo brazo, que detecta les patologies vasculars de les cames. Tots tenen ferramentes per a detectar alteracions de sensibilitat en els peus. És a dir, que tot això ha vingut lligat un poc a lo que ha sigut el desenvolupament de la ruta assistencial. I respecte a lo que també comentàveu, bueno, jo hasta fins poc he sigut metge assistencial, és a dir, que jo he passat consulta, i els malalts diabètics, quan els diagnosticàvem o quan els diagnostiquem, immediatament els enviem a fer un fondo d'ull perquè molts ja tenen complicacions de retinopatia. Perquè la diabetes no és, llevant de la diabetes tipus 1, que és la que comentava abans, la diabetes tipus 2 té una història natural que tarda com a 10 anys en manifestar-se. És a dir, l'organisme és capaç durant 10 anys de compensar tot allò que estem fent mal, dels canvis d'estil de vida, del sedentarisme, de menjar mal, però arriba un moment en què, permetiu-me l'expressió, peta. I quan peta és quan se manifesta. Aleshores, quan ixe malalt acudeix i quan tu dius, ui, pues té 170 de sucre, porta molts anys, o sea, intentant fer-se diabètic per alguna manera, i a la millor ja tenen complicacions. Si a partir de la ruta, tot el tema del diagnòstic precoç que estem fent, ja pues, comentava abans, les iniciatives de laboratori i tal, jo crec que va ser molt important per a enlentir per almenys l'aparició dels efectes secundaris. Perfecte, molt bé. Posem el punt final. Rosa Andrés, directora d'Atenció Primària del Departament de Salut de Gandia. Tomàs Fuster, com a subdirector del mèdic de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Moltes gràcies per acompanyar-nos i per apropar-nos a aquesta primera ruta assistencial el Departament de Salut de Gandia per a aquest treball en equip, aquesta coordinació consensuada per a millorar l'atenció i de forma coordinada de les persones afectades per la diabetes tipus 2. Moltes gràcies. I fins una pròxima, perquè hem de parlar de balanços d'aquesta ruta. Parlarem de més rutes. I bueno, agrair-vos el que dona visibilitat a totes aquestes iniciatives que són per a nosaltres molt importants. Gràcies. Per això estem, per a donar visibilitat i parlar de totes aquestes iniciatives que són molt loables. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Financiera Immobiliària continua al costat del magazín de Telesafor i anem a parlar avui d'aquesta empresa perquè està amb el Mundial de Futbol que està jugant-se a Rússia. Financiera Immobiliària ha col·locat diferents pantalles de televisió en diferents locals de la ciutat de Gandia per a que la gent, la ciutadania, puga gaudir de cadascun dels partits del Mundial de Futbol. Juanjo Estruc, com a gerent de Financiera Immobiliària, en su compte. Juanjo, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Com estem? Com va? Bueno, així per a parlar d'aquesta iniciativa meravellosa, sobretot per als amants del futbol, com va sorgir aquesta iniciativa i en què consisteix? Què heu fet? La iniciativa va començar primer perquè jo tinc una oficina en Carrefour, d'acord? Vaig arribar allí, Carrefour era una cafeteria, i vaig ficar una oficina i veia que allí no hi havia televisió. I dic, com pot ser que en una cafeteria, en tant de metro, 200 metres quadrats, i que no n'hi hagi televisió? Així tenia que ficar una tele. Va ficar una tele fa més o menys 4 mesos, i jo dic, a partir d'ahir vaig veure cafeteries que m'agradaven, gent que m'agradava de Gandia. Jo soc de Gandia, de la Safor, no m'agrada viatjar, m'agrada estar per ací, en la meva família. I jo vaig dir, doncs, comencem. I en seguida, doncs, companys, doncs, em va presentar la gent que em caia bé. Simplement això. I vam començar, pues mira, el Pere van ficar la segon, després en Foment jo crec que va ser la tercera, així en el Mercat la quarta, el Foc i Flames la quinta, en el Bar Cher, en puestos que siguen emblemàtics, en Cocos, per exemple, en la platja de Gandia, són puestos que són d'ací, de la zona, són puestos que sempre tenen que estar ahí, m'entens? I volies aportar aquesta peça que és una pantalla de televisió per a que la gent, amics, familiars, llocs on tu t'agrada estar, que vols veure la gent. Que els meus companys vagin als puestos i que puestos tant siguin com cafeteries, perquè estem en Espanya. La gent d'Espanya és així, o sigui, ix als puestos de les cafeteries, n'hi ha sol, ix als puestos de, no sé, fa deport. Tenim en el pàdel de Berreguard, en el pàdel d'Almoines. Em va cridar per telèfon l'Ajuntament de Guardamat de la Safor i em va dir l'alcaldessa, has posat una tele ahí? I aquí què passa? Que no pones tele? I jo, pues claro que sí, que la pongo. El poliesportiu de Daimús, el poliesportiu de Guardamar, no sé quants puestos ja n'hi ha 29 en total. En el Museu Faller, per exemple, en el Museu Faller, el que és el Meliga al costat, el que és la cafeteria. I era puestos que jo veia que, per diversos raons, o sea, primera, perquè m'agraden els puestos, m'agrada la gent que porta els puestos, si no, no ho faria.
El meu no n'hi ha contrat, no n'hi ha obligació, ni n'hi ha permanència, ni hi ha compromís de paraula, con tota la vida. I ja està, que ha sigut lo de sempre. Per tant, ahí estaran aquestes pantalles instal·lades per financiar immobiliària en diferents bars, restaurants, sales, on va la gent a prendre alguna tapa, a fer-se una copa i aportant... O sigui, només cafeteria, també, saps? Només cafeteria. N'hi ha centres esportius, ja ho ha dit, en el pàdel poliesportius, en tal. Nosaltres estem en les cafeteries perquè va sortir així, d'aquesta manera, no? Una darrere l'altra, per companys, que hi ha i bé, pues, presenta'm a aquesta persona, ja està, pues, ho fem, no? Però que estem en molts puestos, no? No és només el tema de cafeteries. A més, tu has comentat que, clar, tot això, qui és guanyant al 100% són els clients dels espais on està. És a dir, perquè és una estratègia de màrqueting perfecta, però els beneficiaris 100% són la ciutadania, els clients, els que van a fer... Però l'objectiu quin és? Que estiguen pel Mundial, perquè ha coincidit en aquest event, l'event del Mundial, i que la ciutadania participe participar en la ciutadania en aquest moment, perquè toca el tema del Mundial. Estos espais, fer-los més atractius, si cal, amb aquesta iniciativa de financiera immobiliària. Juanjo, gràcies per atendre's. Enhorabona per aquesta iniciativa. Molt bé, un plaer, Juanjo. Fins una pròxima. Res, a vosaltres. Ja sabem, amb financiera immobiliària no hi ha excusa per a perdre's cap partit del Mundial de Futbol. I per nostra part, no res més. Gràcies un dia més per la seva atenció. Ja sabem que els esperem en el pròxim magazín Asia Telesfort a l'hora de sempre, amb més qüestions interessants. Si ho desitgen, ja saben on trobar-nos. Gràcies.